Alicia Sánchez Camacho posa sobre la taula del Partit Popular a Madrid la proposta d'un nou finançament que limiti la solidaritat entre comunitats autònomes amb l'objectiu de contrarrestar el procés sobiranista. Garantizar la solidaridad, pero limitándola y haciendo que comunidades autónomas como Cataluña no tengan que pagar más impuestos que otras comunidades autónomas que reciben los fondos. La consellera de Benestar i Família demana perdó per no haver detectat que l'home de Castelldans que acollia menors tutelats abusava d'ells. Vull demanar, i ara sí que parlo en nom propi, perdó a tots els menors i a totes les persones que s'hagin pogut veure afectades per aquests fets. Benestar obre expedient a la fundació que feia el seguiment perquè no va fer cas dels avisos de l'escola que els menors estaven desatesos. Reunió de màxim nivell al Ministeri d'Indústria per la crisi dels terratrèmols davant de la costa de Vinaròs. La Generalitat parla de falta d'informació i pocs avenços i els alcaldes del Delta es queixen de no ser-hi. Els mestres de les Illes replenen les classes però asseguren que no aplicaran el decret de trilingüisme. Els Mossos alerten d'un nou mètode per extorquir empresaris a Mèxic que els incomuniquen i fan creure a la família que es tracta d'un segrest. Tres catalans n'han estat víctimes aquest any. L'últim, un empresari de Mollet, alliberat fa uns dies. Comença a Barcelona el Congrés Mundial de la Sida amb un miler d'especialistes a la recerca d'una vacuna efectiva. Coneixerem un dels projectes més avançats que es fa des de Catalunya. Nova espiral de violència a Egipte amb una desena de soldats i policies morts. L'atac arriba l'endemà dels enfrontaments entre partidaris i detractors de Morsi amb 50 morts i centenars de ferits. I en els esports veurem dos números 1. Rafa Nadal, que des d'avui destrona Djokovic en el rànquing mundial, i el català Purito Rodríguez, que amb la seva victòria en la volta a la Llombardia es converteix en el millor ciclista del món. Bona tarda. El Partit Popular Català ha desplegat la seva estratègia per contrarrestar l'auge independentista i ha plantejat una reforma profunda del sistema de finançament amb un tracte diferenciat per Catalunya. El partit ja fa temps que defensa aquesta proposta, però ara Alicia Sánchez Camacho l'ha portada davant de la direcció del Partit Popular a Madrid. La líder popular obre així diversos fronts a debat, a Catalunya, a Espanya i al seu propi partit, perquè obligarà Rajoy a pronunciar-se tard o d'hora. Camacho busca també que el seu partit recuperi terreny a Catalunya i posicionar-se clarament en el debat territorial i sobiranista. Anem cap a Madrid per saber, Marta Viladot, per on passa aquesta proposta del PP català. Doncs la proposta de Sánchez Camacho passa per un model de finançament específic per Catalunya, en el qual el fet de ser solidari tingués límits, és a dir, que una comunitat no perdés riquesa pel fet de fer aportacions al fons comú, i en el qual també els ajuts tinguessin un caràcter finalista, com passa a la Unió Europea. Aquesta és la proposta que Sánchez Camacho ha portat avui al comitè de direcció del Partit Popular, és a dir, a la cúpula del partit. És la primera vegada que un dirigent territorial assisteix a aquesta reunió, i abans d'entrar a la reunió, Sánchez Camacho destaca que fa la seva proposta en un moment històric. Creo que es el momento histórico en el que se debe producir una reforma profunda de la financiación para todos los españoles y que garantice también las peticiones en Cataluña. Yo creo que en estos momentos debemos actuar todos con responsabilidad y el Partido Popular de España tiene que ser el partido que dé una solución y una alternativa frente a aquellos que quieren romper España. Marta, i quina ha estat la reacció a Gènova? Doncs no ha estat gaire receptiva per no parlar directament de cop de porta. Cospedal, la secretària general del Partit Popular, ha dit, ha insistit que el model de finançament del Partit Popular és el mateix per tot Espanya. És a dir, res de models específics, perquè insisteix que tots els espanyols han de ser tractats de manera igual. També ha dit que ens trobem en un moment molt previ a l'elaboració del nou sistema de finançament, que és normal que en aquesta fase tothom faci propostes, que és normal també que tots els dirigents territorials mirin el millor per les seves comunitats autònomes, però que el Partit Popular té l'obligació de tenir una visió general.
Es una propuesta que el Partido Popular de Cataluña ha puesto encima de la mesa ya muchas veces, no es la primera vez, eso también imagino que lo saben perfectamente bien, pero también supongo que saben perfectamente bien, y si no lo vuelvo a reiterar, que el modelo del Partido Popular, del de Cataluña y de toda España, es un modelo que en cualquier caso pasa por la solidaridad entre toda España y entre todas las comunidades autónomas, porque España es una suma de personas más que una suma de territorios, y eso también lo tenemos meridianamente claro. La número 2 del Partit Popular, doncs, refreda la proposta de Sánchez Camacho, i els responsables del PP de Madrid, València i Extremadura ho critiquen obertament. El president de la Comunitat de Madrid ha dit això. Si alguien tiene la tentación de dar un régimen fiscal a la carta, nosotros, desde Madrid, pediremos que se consulte a los madrileños también para ver qué régimen los madrileños quieren desde el punto de vista de la financiación, porque tienen derecho con el esfuerzo que están haciendo y con el agravio que están recibiendo. Doncs bé, la carta que juga Sánchez Camacho és una proposta que el Partit Popular Català va aprovar fa un any i mig en el seu últim congrés. La proposta ja parlava d'un model fiscal singular per a Catalunya. De seguida es van sentir les veus dels líders territorials del PP, com el president de la Comunitat de Madrid, que rebutjaven que Catalunya tingués un tracte diferenciat. El PP català es va presentar a les últimes eleccions autonòmiques amb aquest sistema de finançament en el seu programa, i a l'inici de la legislatura el va portar al Parlament. En el plantejament d'aquesta proposta, Camacho avui ha arribat a dir, a Madrid, en declaracions concretament a la cadena SER, que no pot ser que les comunitats que reben diners es permetin abaixar impostos i els dediquin a subvencions o al pla de foment agrari. Las comunidades autónomas que aportan recursos al resto de España, lo que no pueden y no entienden, y ahí gran parte del independentismo económico que se está produciendo, es que Cataluña aporte una gran cantidad de recursos a otras comunidades autónomas y que esas comunidades autónomas no superen o no se recuperen en indicadores económicos y, por ejemplo, lo estén dando para pagar subvenciones, para pagar PERS o para pagar otra serie de cosas. Mientras esas comunidades autónomas bajan impuestos, en Cataluña la presión fiscal y los impuestos son muy altos. Declaracions i proposta de Camacho que ja han propiciat la reacció de la resta de partits catalans. I ara apareix, en aquest context, la senyora Sánchez Camacho i ens planteja una millora del finançament. Vol que això sigui seriós? Que es retiri la llei verd amb els termes que s'està plantejant? Un. Dos. Que es facin unes esmenes a fons per canviar aquests pressupostos generals de l'Estat. Mentre això fa 6 anys el senyor Sánchez Camacho, el senyor Fernández Díaz i el senyor Rajoy feien campanya en contra d'aquell estatut, ara resulta que l'ordinalitat és clau. Nosaltres el que diem és que la cosa que ara s'ha de parlar és que el poble de Catalunya pugui votar. I ells s'entesten a no deixar que el poble de Catalunya voti. Arriba tard i és excessivament tebi, però és un signe, és un moviment del qual el govern de Convergència i Unió n'hauria de treure profit o hauria de prendre nota. Alguna cosa deu estar passant de veritat quan fins i tot el Partit Popular ara diu que cal fer alguna cosa respecte al finançament de Catalunya. En cap cas, de totes maneres, ni una proposta fiscal ni una proposta que vingui per part de l'Estat per nosaltres substitueix el que el Joan Josep deia molt clarament, que és el dret a decidir i la possibilitat de fer una consulta. Jo no entenc que en el segle XXI es deixi de contribuir amb una caixa comuna com fan tots els estats federals del món. Proposem una agenda compartida, és a dir, que l'administració de la hisenda pública no només hi participi l'Estat, sinó les comunitats autònomes. I afegim encara una novetat en l'escenari de política catalana. L'executiva de Convergència Democràtica ha aprovat associar-se amb Reagrupament, el partit de l'exdirigent d'Esquerra, Joan Carretero, per presentar-se junts a les eleccions. De moment s'ha pactat un esborrany en què les dues forces polítiques reconeixen la voluntat mútua de portar Catalunya cap a la independència. La direcció de Convergència ha explicat que l'acord amb Reagrupament no afecta la federació, perquè això no ho han consensuat amb Unió, tot i que se'ls informarà, han assegurat. Tècnicament, Reagrupament serà una entitat associada a Convergència Democràtica i participarà en els òrgans de direcció, però sense vot.
I mentrestant, al Regne Unit, avui, David Cameron ha cessat el ministre responsable de defensar el no en el referèndum d'Escòcia de l'any que ve. En una petita remodelació de govern, el primer ministre britànic ha substituït Michael Moore per un altre diputat liberal-demòcrata considerat més combatiu. Moore feia 3 anys que era al càrrec, però, segons la premsa de Londres, Cameron vol ara donar un impuls a la campanya pel no, fer-la més combativa, diuen, i garantir així les enquestes que situen aquesta opció com a guanyadora. La consellera de Benestar, Neus Munté, ha demanat perdó a les víctimes de l'educador social i presumpta pederasta de Castelldans. La Generalitat ha obert un expedient sancionador a la Fundació Concepció Joventeny que havia de fer el seguiment dels menors perquè hauria ignorat els avisos que arribaven de l'escola, de que els nens estaven desatesos. Munté també ha anunciat controls més freqüents a les famílies d'acollida. El Departament de Benestar Social i Família ha obert un expedient sancionador a la Fundació Concepció Joventeny, encarregada de fer el seguiment dels infants acollits per David Donet a Castelldans. La Generalitat creu que l'entitat no va comunicar adequadament les mancances que els nens acollits tenien respecte a la higiene i al vestir. Dels presumptes abusos, però, la consellera Neus Munté ha dit que un cop ha estat tot investigat, es conclou que ni els infants ni ningú de l'entorn va donar cap indici sospitós. És que ni de la documentació, extensa documentació analitzada, ni de les moltes entrevistes realitzades, no es podia detectar cap indici de que els menors poguessin haver rebut o estessin rebent abusos sexuals. Tot i això, la consellera ha demanat perdó a les víctimes. I que vull demanar, i ara sí que parlo en nom propi, perdó a tots els menors i a totes les persones que s'hagin pogut veure afectades per aquests fets. Perdó perquè entre tots, no hem pogut evitar aquests fets i, per tant, no hem pogut evitar un dolor que ja s'ha produït en molts casos. El Departament de Benestar Social vol que hi hagi un abans i un després del cas Castelldans. Entre les principals novetats, les famílies acollidores seran validades cada any i es faran informes de seguiment cada 3 mesos i no cada 6, com fins ara. A més, a part de les entitats encarregades, els tècnics del departament també visitaran les famílies acollidores. Igualment, es posa a disposició un test psicològic que no serà obligatori, però que pot detectar algunes patologies, tot i que la consellera insisteix que el risc zero no existeix. Teresa Dalmau, TV3, Barcelona. Ja han sentit, doncs, la consellera demanant perdó a les víctimes, però el seu advocat, Teresa Macià, espera més coses, no? Sí que n'espera més perquè l'advocat d'algunes de les víctimes denuncia que la Generalitat fins ara no els ha ofert cap tipus d'ajuda ni tan sols s'ha posat en contacte amb ells. Ara mateix el que hem pogut saber és que les víctimes, que ara són majors d'edat, s'estan pagant ells mateixos l'assistència psicològica. Després que s'ha aixecat el sumari hem pogut conèixer més detalls d'aquest cas. Les víctimes, a través del seu advocat, expliquen que accedien a fer el que el presumpte pederasta els demanava, que per cert porta a la presó de Lleida ja fa 3 mesos, a canvi de premis. Premis com més hores de jugar a la videoconsola o més hores d'esbarjo. Tot plegat, diu el sumari del cas, que posa en dubte els controls que s'han fet des part de la Generalitat, ja que, segons l'advocat, en algunes ocasions només eren per telèfon i, per tant, superficials. En aquest moment ni els ha trucat. Que això també és una queixa que ells diuen amargament. No ha fet cap pas. I això és una cosa lamentable i que ho sento perquè crec que és una cosa que es tindria que fer. Si no s'ha fet, es tindria que fer ja. Després de 3 setmanes de vaga, avui els mestres de les Balears han tornat a classe. Divendres, en assemblea, van decidir deixar la vaga en suspens i començar el curs. Això sí, no pensen aplicar el decret de trilingüisme del govern bausà i defensen que hi ha raons pedagògiques que els avalen. A molts centres públics de les Illes Balears s'ha rebut aquest matí els alumnes amb aplaudiments. Volia fer-se així d'evident l'agraïment del professorat que ha estat en vaga 3 setmanes a famílies i alumnes per la seva complicitat amb les seves reivindicacions. El curs ha començat, però no se sap a hores d'ara quin model s'aplica. Ahir l'assemblea de docents, que va suspendre temporalment la vaga, va recomanar als centres que no apliquessin el TIL. Consideren que l'aprovació es va fer quan el curs estava començat i que l'ordre no es va donar amb temps i forma. Es recomana que sigui el consell escolar de cada centre qui decideixi el model a aplicar. Tot i així, hi ha confusió. En estil, aquí en aquesta escola no el va aprovar. Nosaltres ara començàvem i no sabem què hem de fer. Per tant, el més lògic és que ens hem de regir el que teníem abans. Com estàvem en el principi, de bé i nou, l'article 20 se va derogar,
I ara a rebre instruccions noves. L'Assemblea de Docents ha anunciat que donarà suport a tot el professorat, que actuaran de forma conjunta si hi ha represàlies. Qualsevol acte repressiu que es pugui dur a terme a un funcionari, a un director o una directora, a un professor o una professora, sigui de ser concertada, per això dic també professor i professora, tindrà una resposta col·lectiva, no tindrà una resposta individual. Per tant, que prenguin bona nota. També que seguiran les negociacions en la conselleria, però que si avui al capvespre la reunió per seguir negociant i no hi ha avanços, potser s'aixecaran de la taula. Ahir al passeig del Born hi va haver una concentració a favor del TIL. 47 persones, algunes d'elles molt conegudes a Palma. En qualsevol cas, el curs ha començat avui a tots els centres públics d'educació infantil, primària i secundària de les Illes Balears. Margalida Solivelles, TV3, Palma. Reunió aquest matí entre el ministre d'Indústria i els responsables polítics de les zones afectades pels terratrèmols desencadenats pel magatzem de gas Castor. Era una reunió informativa, però el conseller Ramon Espadaler n'ha sortit insinuant, Carles Castellnou, que no han obtingut tota la informació que esperaven, no? Doncs sí, després de gairebé hora i mitja de reunió amb el ministre d'Indústria, el conseller d'Interior diu que surt amb poca informació nova i sobretot amb la sensació que no li han donat tota la informació que sí que té el Ministeri. Potser perquè es tracta, diu, d'una qüestió delicada i amb molts interessos econòmics pel mig. És per això que la Generalitat aquesta mateixa tarda demanarà a la Fiscalia de Medi Ambient que investigui el cas i, en segon lloc, farà un requeriment judicial a l'empresa Escal perquè li traslladi tota la informació, tota la documentació al respecte. El conseller Espadaler també ha dit que té la sensació que encara és d'hora i que tot el tema està en mans dels tècnics, però que el projecte Castor té la sensació que no es tornarà a reobrir. Ens temem molt, i aquesta és la part més negativa de la reunió, que no s'utilitzi la sensibilitat d'aquesta informació, perquè són dades evidentment sensibles, per ser opacs respecte a allò que necessita la Generalitat, que és aquesta informació de qualitat, i que darrere doncs, que aquesta informació té punts sensibles, doncs sigui la gran excusa, la gran coartada per no lliurar-la com hauria de ser el govern de la Generalitat. No ens quedarem parats aquí. Si aquesta informació no ens la lliura el Ministeri, continuarem requerint-la si cal per via judicial, i això estem en condicions de fer-ho ben aviat. Jo crec que aquesta activitat té poc futur, vist doncs, tot el que ha representat l'inici de la mateixa i els episodis sísmics. Però en qualsevol cas, cada cosa al seu temps, i ara el que toca és certificar allò que hem certificat, que aquesta activitat està radicalment aturada. Això continuarà sent així. Doncs en les imatges que els hem ensenyat d'aquesta reunió a Madrid no hi hem vist cap alcalde de les Terres de l'Ebre. No han estat convidats, a diferència dels alcaldes de Castelló. En nom de tots ells, l'alcalde d'Alcanar expressava el seu malestar. És un problema d'interlocució, que no se reconegui aquesta interlocució de poder traslladar la preocupació del territori d'aquests municipis de Terres de l'Ebre i de que no es doni informació de primera mà. No? I en aquest aspecte ja portem més d'un mes des que es van iniciar aquest episodi de moviments sísmics i la veritat és que ens costa molt poder entendre la lògica en què actua el Ministeri d'Indústria. Els moviments sísmics efectivament van començar a principis de setembre, ara fa un mes. En tot aquest temps se n'han registrat més de 500, la gran majoria petits i imperceptibles per les persones. Francesc, hem fet una gràfica, una doncs evolució. Sí. El que fem és repassar precisament aquests moviments sísmics i la majoria imperceptibles, però n'hi ha alguns que sí que han estat més destacables. El dia 16 suspenen, teòricament i segons l'empresa, les activitats d'aquesta plataforma, d'aquest magatzem. El dia 24 arriba el primer que es nota, és a dir, amb taronja hem marcat els que superen 3 graus i mig de magnitud i, per tant, doncs, són aquests, 3,6, algun altre, i aquestes puntes que arriben coincidint amb el primer i el segon dia d'octubre. Ara va de baixa, però, evidentment, es manté tot plegat expectant, tot i aquest descens en conjunt d'aquests moviments que van arribar al seu màxim coincidint amb els darrers dies de setembre
i els primers d'octubre. Gràcies, Francesc. Aquestes són, com dèiem, les dades del que està passant aquestes últimes setmanes. I malgrat doncs, això que dèiem, que en aquests últims dies els terratrèmols han anat a la baixa, la realitat és que el risc sísmic es manté i, per tant, la preocupació en el territori també. El sector turístic de les Terres de l'Ebre tem que el risc sísmic pugui perjudicar la imatge de la zona com a destí turístic. Aquests últims dies han tingut algunes cancel·lacions de reserves perquè els visitants tenien por dels terratrèmols, de que fossin més forts. En el Dia Mundial del Treball Digne, els sindicats catalans asseguren que aquest no és un tema del tercer món, sinó que la falta de feina digna també està afectant Catalunya. Davant la seu de la patronal Foment del Treball han reclamat unes condicions laborals dignes, desbloquejar la negociació col·lectiva, reduir l'atur i aturar la reforma de les pensions. Els sindicats preparen ara grans mobilitzacions el mes que ve per reclamar pensions dignes, educació i el retorn dels drets laborals. Nou dia de violència a Egipte després dels enfrontaments aquest cap de setmana entre les forces de seguretat i els partidaris del derrocat president Mohamed Morsi, que van provocar una cinquantena de morts. Avui ha mort una desena de policies i soldats. L'esperit d'octubre. Egipte pretenia celebrar ahir el 40 aniversari de l'única guerra que no va perdre contra Israel. Però el país s'enfonsa en un front intern entre militars i islamistes. Justament als voltants del gran pont del 6 d'octubre, que commemora l'efemèride, hi van deixar la vida més de 50 persones, la majoria partidaris del president islamista Mohamed Morsi, deposat en un cop d'estat el 3 de juliol. Des d'aleshores han mort prop d'un miler i mig d'egipcis de manera violenta, la majoria al voltant de les protestes populars per intentar retornar al poder el primer president a l'Egipte per sufragi universal en la història del país. Tot en va. Menys de dos mesos després de la matança d'un centenar de manifestants, a la mateixa plaça Ramsès, ahir, van morir una cinquantena més de partidaris de Morsi. Tot va revifar ahir a la tarda quan els germans musulmans van decidir barrejar la jornada d'orgull nacional amb la reivindicació pel retorn de Morsi. Els militars en el poder ja havien advertit que no tolerarien manifestacions de protesta i les van tornar a esclafar. Un silenci internacional clamorós. El govern sorgit del cop d'estat ha aconseguit que aquest matí tornés a imparar una certa normalitat al Caire. Però com a mostra del que pot venir, hi ha hagut un atemptat contra una de les principals antenes de comunicacions a la ciutat. I al Sinaí ha mort 7 soldats i policies en 2 atemptats més. El secretari d'Estat nord-americà John Kerry s'ha felicitat aquest matí del bon ritme amb què va començar ahir la destrucció de l'arsenal químic sirià. Kerry, escoltat atentament pel seu homòleg rus, ha agraït amb cortesia a Moscou la seva mediació amb el règim sirià. Ha dit que a Síria no hi ha una solució militar perquè una part important de la resistència són grups islamistes radicals. Tot un baló d'oxigen per a Damasc, que mentre els inspectors de l'ONU retiren al règim les armes químiques, pot utilitzar les convencionals per continuar l'escalada d'un conflicte que ja ha causat la mort de més de 100.000 persones. Aquí tenen les primeres imatges de l'embarcació enfonsada dissabte davant de Lampedusa, en què encara hi ha 150 cadàvers. Submarinistes de la policia han reprès aquest matí les feines per recuperar les víctimes mortals. Fins ara ja són 211 els cossos recuperats i esperen treure els que queden entre avui i demà. La majoria són a la bodega del vaixell, on, segons un dels submarinistes, hi ha piles de cadàvers, ja que les víctimes viatjaven amuntegades en condicions infrahumanes. La tragèdia no ha aturat l'arribada d'immigrants. Els últims, en aquest vaixell que veuen, carregat amb 160 persones, que ha atracat al port de Lampedusa de matinada. Avui s'ha aixecat un nou obstacle pel retorn de l'expresident francès Nicolas Sarkozy. Ha quedat exonerat dels càrrecs que hi havia contra ell en l'anomenat cas Betancourt. Els jutges que instrueixen el cas han retirat els càrrecs en considerar que les proves són massa dèbils.
Sarkozy estava acusat d'haver abusat de la debilitat mental de Lilian Bettencourt, hereva de l'imperi de cosmètics L'Oréal, per aconseguir diners per la seva campanya electoral de les presidencials de l'any 2007. Els dos jutges que instrueixen el cas han retirat, doncs, l'acusació, segons han confirmat fa una estona al diari Sud-Oest, fonts pròximes a l'expresident francès. La presidenta argentina no traspassarà els poders temporalment mentre recupera de l'hematoma que té al cap. Cristina Fernández continuarà portant les regnes del país des del seu repòs obligat. Un anunci que no esvaeix, però, tots els dubtes sobre l'estat de la presidenta i que ha tingut un fort impacte en la campanya electoral de les pròximes legislatives. El comunicat mèdic oficial ha costat de la xifra. Se arribó el diagnóstico de colección subdural crónica. Debido al mencionado diagnóstico, se indicó reposo de un mes. Traduït en llenguatge comú, la presidenta argentina es va donar un cop al cap l'11 d'agost, que li va provocar un coàgul a l'exterior del cervell. Perquè li baixi la inflamació, ha de fer un mes de repòs i, si no es cura, se li haurà de fer una petita intervenció. Però l'explicació oficial ha deixat molts interrogants oberts. Com es va donar el cop, Cristina Fernández? Per què dissabte es van donar llargues sobre l'estat de la presidenta i es va tardar 8 hores a explicar què passava? I per què hi ha tants nervis dins l'oficialisme? Una part de l'explicació és electoral. La presidenta s'havia bolcat a remuntar els sondejos de les legislatives de finals d'octubre. Ara es perdrà la campanya i tindrà més difícil obtenir una victòria que li permetria canviar la Constitució i aspirar a un tercer mandat. A més, dedueixen els analistes, és significatiu de la gravetat del cas que una política hiperactiva com ella hagi acceptat la baixa en plena recta electoral. Per treure ferro a la situació, Fernández ha decidit no traspassar els poders al seu vicepresident, al contrari del que va fer fa un any i mig quan la van operar de tiroide. Però llavors l'Argentina anava millor, el seu lideratge era menys contestat i el vicepresident no estava imputat per corrupció. Avui hem sabut els detalls d'un nou mètode per extorquir empresaris estrangers a Mèxic. Es tracta del segrest virtual. Només aquest any, 3 catalans han estat víctimes. Els segrestadors fan creure als familiars que rapten els empresaris per demanar el rescat. L'última víctima ha estat un empresari del Vallès Oriental. Quan la policia mexicana va entrar a l'hotel per alliberar-lo, es va pensar que eren els segrestadors i que el volien matar. Durant 20 hores va ser víctima d'un segrest virtual, però la pressió telefònica dels segrestadors va ser tan forta i constant que aquest empresari del Vallès Oriental ho va viure com a real i es va creure que el vigilaven de molt a prop. Qualsevol respiració que feia diferent o qualsevol soroll ja l'estaven interrogant què és el que estava passant. Feia un viatge de negocis a Querétaro amb un soci seu quan va rebre una trucada de qui deia ser la policia. El van fer sortir de l'hotel on era perquè hi havia d'haver una batuda violenta contra el narcotràfic i el van fer instal·lar a 50 quilòmetres. Va ser aleshores quan qui parlava es va identificar com a segrestador. Que si surt de l'habitació el mataran, que si fa alguna trucada amb una de telèfon mòbil el mataran i que el seu telèfon és la seva vida. Textualment, el telèfon que has comprado és tu vida, no puedes apagar nunca y como algún momento te llame y esté apagado, entraremos en la habitación y te mataremos de un tiro en la cabeza. Mentrestant, els segrestadors també havien trucat a la família per exigir-li 60.000 euros que havia de pagar immediatament. La família va fer la denúncia als Mossos de Mollet del Vallès i gairebé immediatament la Guàrdia Civil es desplaçava a Mèxic per investigar amb la policia mexicana. El seu soci va rebre una trucada semblant, però li va semblar una broma de mal gust i no en va fer cas. Mossos i Guàrdia Civil alerten que a Sud-amèrica cada cop hi ha més casos d'aquest tipus de segrestos, coneguts com a virtuals. Al llarg del 2013 se n'han sabut 3 de ciutadans catalans i 3 més de la resta de l'Estat. L'acusat d'haver mort l'home que divendres va aparèixer al riu Muga ha passat a disposició del jutge. El presumpte homicida ja va confessar divendres als Mossos que havia mort l'home a trets quan el va sorprendre intentant-li robar plantes de marihuana. El cadàver el va descobrir una dona que passejava a prop del riu. Els Mossos van identificar el cos de l'home de 34 anys i veí de Figueres que havia desaparegut feia 3 dies. Barcelona acull des d'avui el Congrés Mundial sobre la Sida amb els millors especialistes d'arreu del món. Posaran en comú els últims avenços amb un objectiu molt clar, trobar la primera vacuna efectiva contra la malaltia i el finançament per aconseguir-la. Mònica Bertran, en aquest congrés s'han de presentar avenços significatius?
Doncs, malauradament, tot fa preveure que almenys en els pròxims 2-3 anys no podrem donar aquesta notícia tan esperada, que ja tenim una vacuna per la sida. Ni pel que fa a la terapèutica, la que s'administraria a les persones infectades, ni la preventiva, la que s'hauria de donar a les persones sanes precisament per evitar la infecció. Els resultats que es presentaran aquí al Congrés d'assajos ja fets en persones, en humans, no sembla que siguin molt bons. Són molt millors, això sí, resultats d'altres assajos en fases preliminars que encara s'estan assajant amb models animals, i aquí sí que sembla que hi ha resultats molt esperançadors i alguns aconseguits aquí a Catalunya. Aquest congrés l'organitza l'IVACAT. L'IVACAT és el projecte de recerca de la vacuna de la sida de Catalunya, que va néixer fa uns 6 anys amb un model innovador perquè va unir els dos grans grups de recerca, el del Clínic i el del Can Ruti, per treballar conjuntament amb un finançament de base público-privat que dona la Generalitat, l'obra social de la Caixa i Laboratoris Esteve, i amb grans resultats perquè en 6 anys Catalunya ha passat de no ser res a estar en la primera línia mundial de la recerca d'aquest camp concret, de la vacuna de la sida, i la prova és l'organització d'aquest congrés. Per això, els científics catalans, aquest primer dia de congrés, no s'han cansat de repetir que els fa falta 4 milions d'euros per mantenir-se aquí en la primera línia i demostrar que les investigacions que s'estan fent aquí van en la bona direcció. En aquesta sala de cultius controlen si els malalts de la sida a qui s'ha administrat alguna vacuna terapèutica responen al tractament. És a dir, aconseguir que una persona infectada pugui deixar de prendre la medicació i es torni immune al virus. La sida és l'única malaltia infecciosa que encara no té curació i s'ha de tractar tota la vida. Després de 3 anys de tractament antirretroviral, els pocs virus que queden, no en queden gaires, els pocs virus que queden rebroten al cap de 3 dies si no continues el tractament antirretroviral. I això és perquè el nostre sistema immune és incapaç de controlar aquest petit nombre de virus residuals. Una vacuna terapèutica el que vol és ajudar el sistema immune i que els controli. Aquest grup de recerca és un dels que estan més a prop d'aconseguir-ho de tot el món. Tenen 100 vegades menys de finançament que el dels investigadors de la vacuna als Estats Units, però resultats molt esperançadors. En el model animal ha donat uns resultats molt bons i que si poguéssim tirar endavant aquest projecte i accelerar-lo, doncs podríem tenir la prova de concepte de que una vacuna feta a Catalunya i per nosaltres és activa i pot arribar a curar la malaltia. I això ho podríem tenir, la prova de concepte de dir sí, aquesta vacuna és la que realment està, pot arribar a aconseguir això en 3 anys. Però per arribar fins al final cal finançament. 4 milions d'euros precisament en un moment en què els recursos disminueixen. Encara no saben on, però esperen trobar els diners. Si es demostra que aquesta vacuna funciona en malalts, es podrà seguir treballant paral·lelament en altres línies de recerca, estudiant la vacuna preventiva, la que evitaria que persones sanes, tot i estar en contacte amb el VIH, se n'infectin. Marta Rufat, TV3, Barcelona. El Nobel de Medicina d'enguany és per 2 nord-americans, Randy Scheckman i James Rothman, i per l'alemany Thomas Sudhoff, que en resol el misteri de com les cèl·lules organitzen el transport de molècules. Les cèl·lules són fàbriques que produeixen i exporten molècules a dins d'unes vesícules, i aquests investigadors han esbrinat per què les descarreguen al lloc precís i en el moment precís. Per exemple, la insulina, que va a la sang. Així, quan els sistemes no funcionen correctament, això pot ser causa de malalties neurològiques o desordres immunològics. Els científics del Nobel de Medicina 2013 són de les universitats de Yale, Berkeley i Stanford, totes als Estats Units. El premi està dotat amb 922.000 euros. Les altes temperatures han allargat la presència del mosquit tigre i les pluges han fet que en sortissin noves larves. A l'Empordà fan inspeccions per evitar que trobin llocs on pondre més ous. No et deixaria entrar a veure aquells bidons que hi té aigua? Aigua? Sí, estan plens d'aigua de pluja. Una larva de mosquit tigre només necessita una setmana per convertir-se en adult. Aquest, que encara no ha estirat del tot les ales, acaba de fer-ho. El mosquit tigre necessita molt poca aigua per viure. Informar-ne és la feina dels inspectors. I les galledes que ets per avall, perquè aquesta poca aigua... No, aquesta galleda ja els la trauré. Ah, perfecte, doncs. Aquests dies estan rebent moltes sol·licituds d'on prolifera aquest mosquit, com en aquesta llar d'infants que s'investiga si el focus pot venir del pati del costat.
que ara és un problema bastant desconegut, perquè el fet de que els mosquits surtin de l'aigua i que siguin aquelles larves que hi ha a l'aigua, que siguin els futurs mosquits, això encara la gent no ho acaba de tenir clar. A les zones inundables dels aiguamolls de l'Empordà s'hi ha d'estar molt a sobre i eliminar-los quan s'omplen, ja que els ous esperen aigua per criar. Els ous acumulats al llarg de tot el període estival han eclosionat de cop i ara sí que hi ha llocs que, si tu hi vas, no notes les picades, però pots sortir amb les cames plenes de faves. Les pluges d'aquest cap de setmana no han estat tan fortes aquí als aiguamolls de l'Empordà com s'esperaven i tot i així s'han omplert un 15% de la superfície seca on s'acumulen els ous. Per això, el Servei de Control del Mosquit Tigre seguirà a l'aguait de cara a propers episodis de pluges. Eva Gironès, TV3, Sant Pere Pescador. Doncs les pluges de divendres a les comarques de Lleida van anar acompanyades de pedra i alguns pagesos de les Garrigues i el Segrià asseguren que han perdut fins al 15% de la collita d'olives. Als camps de Bovera encara es poden veure estolls d'aigua provocats per la pedregada de divendres. En poc més de 10 minuts van caure uns 30 litres d'aigua i calamar-se per metre quadrat. La pedra era de la mida d'una nou i va deixar marcades moltes de les olives que hi havia als arbres. Altres van caure a terra i es van escampar per les finques. Allí on no toca la pedra, les olives aquest dia no serviran. Les que han caigut a terra ja no s'aprofiten per res. Inclús les que queden a l'arbre, tocades per la pedra, segurament acabaran caint igual. Les olives marcades que han quedat als arbres cauran en els pròxims dies. Poques setmanes abans de començar la campanya de l'oli, la cooperativa de Bovera calcula que deu haver perdut entre un 10 i un 15% de la producció d'olives a conseqüència d'aquesta tempesta. Enguany estava previst que la collita fos d'1.800.000 quilos d'olives. Aquesta és una tromba d'aigua que ha caigut aquest matí just davant de la costa de Sant Carles de la Ràpita. En l'Espai del Temps tornarem a tenir Francesc Mauri perquè ens doni tots els detalls. Serà després de la pausa. També ens ocuparem dels esports. Avui amb dos números 1. Rafa Nadal en tenis i el Pulito Rodríguez en ciclisme. I un altre possible número 1 que va en camí. Neymar, el jugador més castigat per la duresa dels defenses de tota la Lliga. També veurem com algunes jugadores de waterpolo, campiones del món, han d'emigrar per culpa de la falta de recursos en la competició espanyola. I en la crònica cultural els expliquem les propostes de la nova edició del Festival de Cinema Fantàstic de Sitges, que s'ha presentat avui. Tornem de seguida. La grossa de Cap d'Any us ofereix els esports. Avui és dia de números 1. En tenim dos. Comencem pel tennis perquè s'ha renovat, és dilluns, la llista de l'ATP. Sí, al capdamunt de tot, un retorn, Maria, molt esperat, el de Rafa Nadal. Exacte, que va cedir la corona a Novak Djokovic el 2011 i tot just avui l'ha recuperat. Rafa Nadal torna al número 1 després d'un any especialment dur per ell. Una lesió al genoll el va deixar fora de combat durant 7 mesos, però el seu retorn ha estat meteòric. Després d'anar acumulant victòries, la recompensa li ha arribat aquest cap de setmana a Pequín. Aquesta és la firma del millor tenista del moment. Malgrat perdre la final de Pequín contra Novak Djokovic, Rafa Nadal ha destronat el serbi, que feia 101 setmanes que era al capdavant del rànquing mundial. I'll be back to the number one after all the problems, physical problems that I had. It's just amazing for me, something that I never thought that I will have the chance to be back there ever. Quan tu has començat en el febrer i resulta que en el setembre te trobes el número 1, vol dir que has jugat molt bé tot l'any. El camí per recuperar la corona no ha estat fàcil. La lesió al genoll ha estat un calvari per Nadal. El 28 de juny de l'any passat perdia a Wimbledon i també va haver de renunciar als Jocs de Londres. El 6 de febrer d'aquest any, 224 dies després de la derrota que el va obligar a aturar-se, Nadal torna a competir. Ho fa a Xile, a Viña del Mar. Guanyar a Indian Wells, Barcelona o Madrid i arribar al primer gran test de la temporada, Roland Garros. I allà, Nadal torna a ser el de sempre, supera l'examen amb nota i després d'una semifinal èpica contra Djokovic es converteix en el primer tenista que guanya 8 cops el mateix Gran Slam.
A Wimbledon torna a perdre ara en primera ronda, però aquest cop és només un petit entrebanc. Més d'un mes de descans i creix la llegenda del manacorí. A l'Open dels Estats Units guanya Djokovic amb un tenis sublim. Aquests dos tenistes viuran un final de temporada apassionant. Diumenge es tornaran a trobar si tots dos arriben a la final del Masters 1000 de Xangai. Però Nadal, com a mínim, serà número 1 quatre setmanes més, fins la Copa Masters de Londres. Nadal no és l'únic que ha recuperat el número 1. La llista que elabora la Unió Ciclista Internacional torna a estar encapçalada per Joaquim Rodríguez. El puritó ja torna a ser a Andorra a entrenar-se després que ahir va revalidar el títol en l'última gran clàssica de la temporada, la Volta a la Llombardia. Una victòria que torna a situar-lo com a número 1 del rànquing UCI i destrona Chris Froome, fet que li permet treure's l'espina de fa poc més d'una setmana quan es va quedar a les portes de l'hora en el Mundial de Florència. El ciclista de Parets estava molt satisfet de la victòria d'ahir, que l'ha tornat a portar al cim. Sinceramente, espectacular. Otro Lombardía. Sabemos que es un monumento y en el momento que estaba de forma tenía muchísimas ganas de volver a ganar y sobre todo de esta forma, ¿no? Arrancando con muchísima fuerza al final y llegando solo. Qui també va participar en la Volta a la Llombardia és Joan Antoni Fletxa. De fet, aquesta ha estat la seva última competició europea perquè el ciclista català de 36 anys ha decidit retirar-se un cop acabi el 2013. Guanyador d'una etapa del Tour de França ara fa 10 anys, Fletxa tancarà la seva etapa professional amb el Tour de Pequín aquest cap de setmana. En futbol, setmana de seleccions sense Lliga. El Barça tornarà a entrenar-se en família demà a la tarda. El Tata Martino, però, oferirà avui una xerrada acompanyat de Xavi Reixac sobre la banqueta del Barça. Serà a 7:45 en directe per Esport 3. Potser parlarà de Neymar, aquí Mourinho acusat en les últimes hores de voler enganyar els àrbitres fent comèdia. És el jugador de la Lliga que ha rebut més faltes en les 8 jornades de competició, amb un total de 32, una mitjana de 4 per partit. En algunes, fins i tot, ha acabat volant pels aires. I això pel que fa a les que li assenyalen, perquè dissabte passat contra el Valladolid, el col·legiat d'Eixeira Vitienes no va considerar com a falta aquestes dues caigudes dins de l'àrea. En les repeticions s'aprecia perfectament que eren dos penals clars. Dues accions que no van mereixer cap comentari del tècnic del Valladolid, que, en canvi, va deixar en l'aire un clima de sospita al voltant del brasiler. Y Neymar, pues bueno, ya lo saben ustedes, es un futbolista que marca muchísimas pautas. Iba a decir un defecto, pero públicamente no soy para decirlo yo, no tengo que decirle ese defecto. Més clar va ser el tècnic del Celtic després del partit de Champions de la setmana passada, en què Neymar va forçar una targeta groga a l'Ustig. I l'expulsió de Scott Brown, de qui va rebre una puntada de peu a l'esquena. És un físic. No crec que Neymar faci himself any favors by the way he behaves at times. Justify my defending of my captain when I think the sending off is on call for or unnecessary. L'últim de carregar contra Neymar ha estat el tècnic del Chelsea, José Mourinho, a qui ha posat d'exemple de la cultura de llançar-se a la piscina imperant a la Champions. És evident que la irrupció del crac brasiler en el futbol europeu està fent parlar molt. La Lliga s'atura després de l'últim partit que va servir per repartir els punts entre l'Atlètic Club i el València. Els de Djukic es van avançar amb un penal sobre Fegolí que Banega va transformar. A 15 minuts pel final, Miquel Rico va rematar de cap per posar la igualada al marcador del Nou Sant Mamés. De la jornada internacional del cap de setmana, la imatge no l'hem vist precisament sobre el terreny de joc. És la de Guardiola, vestit de bavarès a l'Oktoberfest de Munic. Però també ens volem fixar en la Premier i en la Lliga italiana amb el Milan, que és el pròxim rival del Barça a la Champions. De moment, la sèrie és una lliga de 3, Roma, Juventus i Nàpols. Però el duel d'ahir contra el Milan al Juventus Stadium, amb un ambient roent, va ser un nou senyal de l'evolució positiva que està registrant el campionat italià. Certament, el Milan continua sent un equip desconcertant. Els seus dos gols els va fer l'interior Soler i Montari, amb el seu primer doblet a Itàlia. I Abbiati va tornar a ser decisiu en un gol rival, el de l'empat de Pirlo. La Juve és un equip més sòlid i amb millors individualitats que el Rossoneri, i Sebastián Giovinco va demostrar amb l'excel·lent jugada del 2-1. Ara bé, sent justos, l'altre gran partit de la jornada, el Lazio Fiorentina, va acabar amb un 0-0 de sabador. Gairebé tan frustrant com el resultat de l'Arsenal per Arsène Wenger, estant menys somrient que les anteriors jornades. Una diana afortunada de Jack Wilshere va permetre als Gunners salvar un punt al camp del West Brom. Els londinencs comparteixen el liderat amb el Liverpool i a 2 punts hi tenen l'afortunat Chelsea de Mourinho. En el minut 85 empatava un i patia Norwich, fins que el central local Petty i el porter Rudi van regalar l'1-2 al belga Eden Hazard. La defensa dels canaris és l'antítesi de la del Southampton. L'equip de Pochettino s'ha situat quart. Només ha rebut 2 gols en 7 jornades
que ahir va liquidar el Swansea de Michael Laudrup. I tanquem aquest vídeo esportiu amb una pinzellada de fets i gent. A un sponsor no se li pot fer un lleig i una icònica marca de cervesa moniquesa, patrocinadora del Bayern, va tornar a vestir Pep Guardiola i els seus jugadors amb els vestits tradicionals bavaresos per l'Oktoberfest, una celebració publicitària del liderat en solitari del Bayern. Hem parlat de Nadal i del Purito, però encara tenim un tercer número 1 per començar la setmana. És Sebastian Vettel, que després de guanyar ahir a Corea, aquest diumenge tindrà la primera oportunitat de tornar a proclamar-se campió del món. Un fet que confirmaria l'alemany com a l'hereu universal del mite Schumacher. Sebastian Vettel va ser molt sincer en acabar el Gran Premi de Corea. Després de guanyar, va agrair al seu Red Bull que es comportés tan bé. El pilot alemany té el millor cotxe del Mundial i, a més, l'ha sabut pilotar amb rapidesa, seguretat i disciplina. Una disciplina que li ha permès guanyar fins ara 8 curses, les 4 últimes seguides i en traçats completament diferents. Si obté la victòria en el pròxim Gran Premi del Japó, aconseguirà automàticament el quart títol mundial si Fernando Alonso no acaba entre els 8 primers. Això només ha passat una vegada aquest any. Quan Vettel va guanyar a Malàisia i Alonso va haver d'abandonar. La definició del títol efectivament es pot retardar, però el pilot asturià ho té complicat per reduir diferències. Ferrari ja només pensa en el 2014 i el cotxe actual no tan sols no pot competir amb el Red Bull, sinó que també es veu superat pels Lotus, Mercedes i fins i tot el Sauber. Ahir, el pilot asturià no va poder avançar al Sauber que portava el pilot que ell volia com a company del pròxim Mundial, Nico Hülkenberg. Per Alonso, l'actual campionat sembla dat i beneït. Atenció a aquest esgarrifós accident que s'ha vist aquesta matinada a l'IndyCar, al Gran Premi de Houston. L'escocès Dario Franchitti, tricampió de les 500 milles d'Indianapolis, toca el seu cotxe amb el de Takuma Sato i pica amb aquesta violència contra la tanca. Les peces que s'han desprès del vehicle han ferit 13 persones del públic, mentre que el pilot s'ha fracturat 2 vèrtebres i s'ha trencat el turmell dret. En marxa el compte enrere per a la celebració dels Jocs d'hivern de Sochi. Falten 4 mesos encara perquè comencin, però la torxa olímpica ja recorre terres russes. Ahir es va fer la cerimònia oficial d'encesa a la plaça Roja de Moscou. L'esperen més de 65.000 quilòmetres de recorregut a mans de 14.000 rellevistes fins a arribar el 7 de febrer a la ciutat anfitriona i encendre el paveter de l'estadi olímpic de Sochi. L'esport femení espanyol viu el millor moment de la història si ens atenem als èxits acumulats als Jocs Olímpics i als diversos mundials. Però, paradoxalment, moltes de les medallistes no troben aquí prou recursos econòmics per mantenir la seva progressió i sovint han de buscar les seves oportunitats als Estats Units. El cas del waterpolo és ben significatiu. Ni la medalla de plata als Jocs de Londres ni l'or als Mundials de Barcelona han servit perquè hi hagi una aposta ferma pel waterpolo femení. Les jugadores han de buscar-se la vida fora i gràcies a les beques d'estudis i d'esport de les universitats nord-americanes poden continuar competint. Annie Spahr, millor jugadora d'Europa, va fer aquest pas. Sí que és veritat que allà als Estats Units tots els recursos són molt millors, mai et falta res, necessites qualsevol servei mèdic o piscina o el que sigui, mai falta de res. L'Annie va marcar el gol d'or que va donar el títol a la seva universitat i ara ha decidit tornar per jugar amb el Sabadell i intentar guanyar la Supercopa d'Europa. L'èxode per la falta de recursos no és un fet nou. Fa 10 anys, l'aleshores jugadora internacional Anna Pardo va ser la primera en marxar per estudiar i jugar a la Universitat del Sud de Califòrnia. Et treus una carrera als Estats Units, tornes amb un anglès perfecte, el nivell del waterpolo allà és molt alt i exigeix molt, per tant millores tant com a estudis com a jugadora de waterpolo. Roser Tarragó i Clara Espar són les següents que s'han apuntat a aquest èxode constant. Les retallades i el nou fracàs olímpic de Madrid fan pensar en un futur fosc per a esports minoritaris com el waterpolo. Probablement ens afecti, però bueno, esperem que el que és espai de piscina i gimnàs i tot això ens ho segueixin proporcionant, perquè si no podem entrenar al màxim nivell, tampoc podrem competir al màxim nivell. Amb la...
La llavor del diable, com a leitmotiv, ara que el film de Roman Polanski compleix 45 anys, Sitges ja té a punt el seu festival de cinema fantàstic. I és que divendres engega la 46a edició d'un certamen que girarà entorn del mal en les seves diverses manifestacions. La coproducció catalana Gran Piano inaugurarà, volem dir, nou dies de projeccions fantàstiques, un menys que habitualment. Amb 33.000 entrades venudes anticipadament, comptarà amb l'habitual desfilada de zombis, premis honorífics per Takashi Miike, Charles Dance o Simon Andreu, i les últimes propostes de directors com Jim Jarmusch, Robert Rodríguez, Hayao Miyazaki o Neil Jordan. L'obra de les dues últimes dècades de vida de Joan Miró, tant pintura com escultura, formen part d'una exposició en un marc poc habitual, la Catedral de Burgos. La mostra s'ha convertit en l'esdeveniment cultural de l'any a la ciutat castellana abans de viatjar cap als Estats Units. L'últim de Miró. Creacions d'un artista que amb més de 70 anys i fins la seva mort als 90 desplegava una enorme energia creativa, amb pintures de gran format i escultures de formes essencials, amb objectes forjats en bronze. Una trentena d'obres de Joan Miró de les últimes dues dècades s'exposaran durant els pròxims 3 mesos a la Catedral de Burgos, en una exposició que estableix un diàleg constant entre la pintura i l'escultura de l'artista. Lo que pasa que el universo de Miró es todo él único. Y existen dos lenguajes tan diferentes, teóricamente, como la pintura y la escultura, pues hay un universo y una unidad que hemos querido un poco potenciar aquí. La figura, la dona terrenal, en relació amb el paisatge còsmic, camp de la imaginació i l'ànima, com l'ocell, com l'estel, símbols de Miró, que amb la maduresa revisa la seva obra i la redefineix amb absoluta llibertat expressiva. Les obres pertanyen al fons del Museu Reina Sofia de Madrid, que té una de les col·leccions més importants de l'artista, prop d'un centenar d'obres, la major part del llegat familiar pel pagament d'impostos. La majoria ni tan sols estan exposades al museu i, per tant, aquesta és una oportunitat per veure-les reunides. La mostra es pot veure a la Catedral de Burgos per un acord amb la Fundació Silos amb el patrocini de la Caixa. L'univers de Joan Miró, un artista que ha canviat la història de l'art, troba ara un encaix excepcional aquí a la Catedral de Burgos, una de les joies de l'art gòtic. Des d'aquí, l'exposició començarà una gira al llarg del 2014 per diverses ciutats nord-americanes. Carme Roldán, TV3, Burgos. Fins a Pequín s'han desplaçat un grup de dissenyadors de Barcelona per presentar les seves creacions a la Setmana del Disseny de la capital xinesa. Barcelona té moltes possibilitats de ser l'any que ve la ciutat convidada en aquest certamen. L'aneguet inflable de Florentin Hoffman en un dels llacs del Palau d'Estiu. És un dels ganxos de la presentació d'Amsterdam com a ciutat convidada a la Setmana del Disseny de Pequín, que en 3 edicions ja s'ha consolidat com una cita de referència. Abans de la ciutat holandesa, ja van ser Milà i Londres les que van mostrar les seves propostes en disseny gràfic, moda, mobiliari, urbanisme o arquitectura, en espais singulars com aquest antic dipòsit de combustible. I ser present a Pequín és el que des de fa temps també persegueix Barcelona, que fa lobby en l'àmbit polític, però també presentant la feina dels seus dissenyadors amb conferències com la d'aquest cap de setmana. La Fira de Disseny de Beijing és, sense cap mena de dubte, la més important del continent asiàtic i permetria realment un nivell d'intercanvi entre empreses del sector molt diferents que podria, diríem, generar grans oportunitats de negoci. Entonces, es un país que está, que es como una esponja en este momento, ¿no? Está chupando de todo. Y en ese sentido también es interesante, ¿no? Venir aquí a contar lo que hacemos, ¿no? La Setmana del Disseny de Pequín inclou mostres i activitats repartides per tota la ciutat, com aquest antic complex industrial. Una cita, un immens aparador que Barcelona no vol deixar passar. Sergi Vicente, TV3, Pequín. Bé, doncs, del resum de l'actualitat d'aquest dilluns, destaca la proposta que Alicia Sánchez Camacho ha portat al comitè directiu del Partit Popular a Madrid. Sí, la líder del Partit Popular català vol que es doni un nou finançament amb un tracte diferent, diu, per a Catalunya, que limiti la solidaritat entre comunitats autònomes i que serveixi per contrarrestar el procés sobiranista.
El partit rebutja un sistema singular per Catalunya i reitera que el nou finançament ha de ser igual per a tots. Des de Catalunya, la resta de partits recelen de les intencions de la líder popular, però alguns valoren que alguna cosa es mogui en el PP. Destaquem també que aquest dilluns les declaracions que ha fet la consellera de Benestar i Família, Neus Munté, demanant perdó per no haver detectat els abusos a menors acollits a Castelldans. Perdó perquè entre tots, no hem pogut evitar aquests fets i, per tant, no hem pogut evitar un dolor que ja s'ha produït en molts casos. Benestar obre expedient a la fundació que feia el seguiment perquè no va fer cas dels avisos de l'escola que indicaven que els menors estaven desatesos. A partir d'ara hi haurà més controls a les famílies d'acollida. A Madrid hi ha hagut reunió de màxim nivell al Ministeri d'Indústria per la crisi dels terratrèmols davant de la costa de Vinaròs. La Generalitat parla de falta d'informació i pocs avenços i els alcaldes del Delta es queixen de no ser. Els mestres de les Illes reprenen les classes, però asseguren que no aplicaran el decret del trilingüisme. Creuen que hi ha arguments pedagògics per no aplicar-lo i alerten contra les represàlies. Doncs res més, Francesc Mauri és aquí per explicar-nos tot el que té preparat al voltant de la previsió meteorològica. I si volen recuperar alguna de les notícies que han tractat o alguna notícia nova, ja ho saben, al 324.cat. Gràcies, bona tarda. Que vagi bé, fins demà. Sol t'ofereix el temps. Bon dia, molta teca per explicar, sobretot del que hem tingut en les últimes 24 hores, en forma de fotografies, de dades de pluviometria. També hem de destacar la fresca, fins i tot una mica de fred, en hores nocturnes. Per altra banda, normal el mes d'octubre. El que passa és que estàvem acostumats a l'altre extrem, a temperatures elevadíssimes. Sí, com sigui, com dèiem, moltes coses per abordar en aquest informatiu meteorològic. Anem cap al Pallars Sobirà. 5 graus a 2.300 metres. Ha anat baixant ja la temperatura amb un ambient més de tardor. Aquesta cota d'alta muntanya d'espot esquí. D'espot esquí cap a Manresa, 20 graus, gairebé 21, alguns núvols, són poca cosa, el sol domina. A la pista llarga de la Molina, 11 graus, la temperatura ja va baixant a muntanya i a tot el país, en hores nocturnes i de dia es queda més curteta. Núvols, però vaja, dominava el sol. A l'Ametlla de Mar, 23 graus, algun núvol, 39% d'humitat. El parc eòlic del Collet dels Feixos, tot just 21 graus. Algun núvol, però poca cosa. El sol hi domina. Aquí els estudis de TV3 a Sant Joan d'Espí, mica de ventet, 23 graus. Del Baix Llobregat cap a la ciutat de Lleida, gairebé 20 graus. Per tant, fa bo, però una temperatura més normal per l'època. I acabem a Roses. Algun núvol que es veu mirant cap al Pirineu, també aquí, cap a la Badia de Roses, però poca cosa, 23 graus i cel força serè. I fotografies, bastantes les que hem rebut. Observin aquesta primera imatge. Fixin-se en aquesta tromba marina, aquest tornado damunt del mar sembla potent, consistent, i si s'hi fixen, resseguint la línia de l'horitzó amb l'aigua, a mà dreta, gairebé sortint ja del seu televisor, a dos dits del límit de la seva pantalla, hi ha un quadradet que emergeix. És la plataforma Castor, 22 quilòmetres aigües endins del delta de l'Ebre. Molt a prop, aquesta tromba marina. No té res a veure, evidentment, amb aquesta activitat humana. És casual del tot. El Muster, a la zona del Baix Camp, uns núvols espectaculars perquè estaven isolats dins del mar, no hi havia nuvolositat al voltant, i això s'ha vist des de molts indrets de Catalunya, perquè eren núvols, doncs això, pràcticament amb aspecte
dubte de la línia equatorial. A Tarragona, també, aquestes nuvolades vistes des de la costa i el cel ras al voltant. Aquests núvols isolats tan i tan fotogènics. Més fotografies. Aquesta tromba marina, també, damunt de la ciutat, o més ben dit, davant de la ciutat, no damunt de la ciutat, davant de Barcelona. O aquesta imatge des de Sant Cugat del Vallès. També aquests núvols mirant més enllà de Collserola, cap a Marina. Molt bonica la imatge. I el que dèiem, a l'estar isolat, sense nuvolositat important al voltant, s'han pogut fer fotografies molt, molt espectaculars. I anem cap a imatges de vídeo. N'hem rebut moltíssimes. És la riera de Sant Andreu de Llavaneres. Virulenta, ens deien que ahir va baixar com pràcticament no ho havia fet en 8 anys. Per tant, doncs, una crescuda molt ràpida, molt sobtada, amb un poder realment important. I observin aquesta descàrrega. L'hem repetit, llamps molt potents. I un segon vídeo. Potent, fort, com veurem, un pèl ralentit, si se l'han perdut. Són aquestes tempestes tan aparatoses de les últimes hores i dels últims dies. Molt més generals divendres, molt més isolades dissabte i diumenge. I aquest és el repàs de les últimes 24 hores. Déu-n'hi-do, Sitges, 66 litres, 54 a Castelldefels, 43 a Sant Pere de Vilamajor, aquí a la costa, sobretot d'aquesta nit passada, i el prelitoral i algun punt de la Catalunya central, doncs sobretot d'ahir a la tarda. Registres importants. Amb virulència, amb intensitat en alguns casos, però tot això ja és història. I aquí tenim aquesta inestabilitat residual. Observin, amb l'anticicló dominant a tot arreu, i aquí, davant de la costa catalana, aquesta zona d'inestabilitat a cavall de les illes i la costa catalana. Han crescut algunes nuvolades, sobretot al sector litoral i prelitoral central i algun punt del nord-est. En la xarxa de radars veiem com durant el matí s'ha mantingut alguna precipitació cap a la costa daurada, ha anat desapareixent, aquí veiem falsos sorolls, no tenen res a veure amb precipitacions actuals. Donem un cop d'ull als mapes isobàrics, perturbació cap a l'àrea italiana, però ens afecta una zona anticiclònica que en general estabilitza el temps, alguns núvols a la costa central, demà al matí algunes boires, algun núvol també a la costa central, demà a la tarda nuvolades al Pirineu, potser alguna gotellada local, si és que arribés, alguns núvols costa central i punts del nord-est. Algun ruixat a les Illes Balears, aquí no fa net, tampoc de cara a demà. Temperatures ja més contrastades, amb uns dies de molt benignes i, en canvi, unes nits més aviat fresques o una mica fredes. Avui la Bonaigua, el Pallars Sobirà, ha arribat a un sota zero de mínima. I aquest anticicló que s'orienta nord-sud, una pertorbació apunta cap a Catalunya amb aires molt més frescos dijous i divendres. Sobretot destaquem, a partir de dijous, aquest possible descens de les temperatures. I anem acabant, i ho fem amb aquesta darrera imatge que ens arriba d'aquest esclafit. No és un tornado, és aire fred i assecat que baixa de la tempesta i veiem precisament esclafat aquest blat de moro, aquest panís, en tota aquesta línia, fruit d'aquesta tempesta de les últimes 48 hores. De moment, això és tot. Bona tarda. Tot el que vols saber, quan ho vols saber. Canal 324.